Com cada any per aquestes dates i pocs dies abans de començar les vacances, som aquí un altre cop per assistir al tradicional acte de Nadal. Una celebració entranyable. L'ocasió ideal, l'excusa perfecta per tornar-nos a veure amb molts companys i col·legues de la universitat en un ambient distès i festiu. En el període immediatament anterior a l'adveniment d'en Bartleby, tenia llogades dues persones com a copistes, a més d'un marrec molt espavilat que feia de mosso. Tenien una causa, la indigestió, tan peculiar. La irritabilitat i el consegüent neguit del grapes es manifestaven sobretot al matí, mentre que la tarda es captenia amb una relativa serenitat. Aquest moment per proposar-vos un repte. Vull demanar-vos que ens prenguem com un desafiament a veure si som capaços de treure'n un resultat institucional de primera aquest perfil transversal que la Universitat Pompeu Fabra proclama al món per ser encara més fàcilment reconeguda que només pels seus resultats acadèmics excel·lents. Diguem-ho així, què puc fer amb el mateix gest per promoure científicament els ideals de l'equitat i del progrés de la humanitat i falcar el destí de la Universitat Pompeu Fabra? Entrenem-nos, que el 2018 sigui un any de posar-se en plena forma. Bones festes a tots.